Vic Manlleu i Tona es quedaran sense acabar la temporada futbolística primera catalana i, com ells, tots els equips i clubs de categories inferiors que depenen de la Federació Catalana de Futbol. Aquesta temporada, doncs, ja no hi haurà més futbol base i la competició es donarà per acabada. Això sí, la Federació Catalana de Futbol no ha determinat com acabaran aquestes competicions. El que sembla més evident és que els primers classificats seran nomenats campions de Lliga, però l'organització futbolística ha assegurat que vol fer un referèndum entre tots els clubs per determinar d'una manera més justa què s'ha de fer en els casos dels ascensos i els descensos, per no perjudicar ni beneficiar els clubs arbitràriament. La Federació Catalana de Futbol, doncs, se suma a la de patinatge, que ja va determinar que les lligues d'hoquei patins es donarien per acabades i que hi haurà ascensos però no descensos, i que, per tant, de cara a properes temporades s'haurà de replantejar els formats de les competicions i la quantitat d'equips de cada lliga. En el cas del futbol català, el futur és incert, però una cosa és clara: aquesta temporada ja no veurem més futbol no professional. Pel que fa als seus interessos, Manlleu i Vic es trobaven en quarta i cinquena posició respectivament, sense opcions d'ascens directe i immersos en la lluita per al play-off. Per la seva banda, el Tona es trobava en zona de descens després d'encadenar 5 derrotes seguides.